Seguimos acompañándoles el manto de estrellas en MK Localia Televisión en esta noche de jueves y vamos a hablar de Firavila. Para saber qué es Firavila y todo lo que se realiza, nos acompaña esta noche Isabel Pla. Bienvenida, Isabel. Y Encar Galiana, bienvenida también. Hola, a nuestro programa. Isabel, sí que me gustaría comenzar hablando Firavila, cómo nace, cómo surge. Firavila neix de la inquietud d'una sèrie de veïns d'allí de la vila i d'altres persones que estem preocupades per el barri. Com sabeu, el barri de la vila és el primer nucli poblacional d'Ontinyent, però està molt deshabitat. De fet, n'hi ha moltes cases que s'estan caent i no n'hi ha hagut inversions al llarg del temps. Tampoc tenim cap activitat econòmica. Abans estava la tasca i la van llevar, no tenim el fort, també el van llevar, no n'hi ha res. Aleshores, el que volíem era impulsar d'alguna manera el barri i atraure a la gent que vinguera. Perquè, com ja sabeu, allí ara en el Palau de la Duquessa d'Almodóvar està el Saló de Plenos, però no n'hi ha res més. Aleshores, en totes les nostres inquietuds volem fer una vegada al mes unes activitats. Li diem fira perquè n'hi ha una sèrie de parades que poden vendre, però també intercanviem, el que abans es deia la barata, i el que intentem és tornar a retrobar l'esperit del que eren abans les fires. Les fires eren un lloc on la gent es trobava i intercanviava, però no sols productes, sinó també coneixements. Som una assemblea autogestionada, és a dir, totes les persones tenim el mateix pes. Votem i val el mateix. En l'assemblea es decideixen totes les coses. Aleshores, tenim 5 comissions de treball. Tenim la comissió de coordinació, que és una comissió molt important perquè és la que s'encarrega de coordinar-ho tot. Després tenim la comissió legal. La comissió legal s'encarrega de mantenir totes les relacions, tant en les entitats públiques com en les privades, a més de donar assessoria en alguns temes legals. Tenim també la de difusió. La comissió de difusió tenim dos vessants. La interna, n'hi ha un comitè de benvinguda on són les persones que acullen els nous components de l'assemblea i que s'expliquen tot el que és l'esperit de la fira. La de logística, que és la més material, és la que s'encarrega de les fletxes, de les papereres, on es posen, en quins carrers estem i tot això. Després tenim també la de formació. La de formació té dos vessants també. Una vessant interna, és a dir, nosaltres com a membres de l'assemblea estem contínuament formant-se perquè volem tindre una moneda social, volem conèixer altres experiències perquè, igual que la nostra, n'hi ha altres experiències que són molt positives i que són reals. En això van tindre el passat dia 20 d'abril unes jornades sobre el desenvolupament local, on van vindre una sèrie de persones que ens van presentar les seues experiències i va ser un èxit molt bo. I això. La comissió de coordinació és la més important perquè, a més, també el que fa és veure coordinar que les decisions de l'assemblea es complisquen, perquè, clar, així no tenim una estructura piramidal. Tots som una assemblea i tots tenim la mateixa decisió. Ens recolza l'Ajuntament, no a través de diners, però sí que ens ajuda molt, per exemple, ens cedeix l'espai públic, és molt important, ens talla els carrers quan fem la fira i per a nosaltres això és un recolzament important. També el cap de premsa de l'Ajuntament, quan emitim alguna nota de premsa, s'encarrega de fer difusió. Ens patrocina la regidoria de Medi Ambient
està molt implicada en lo que és la fira. I després el que també intentem per a donar-ho a conèixer és implicar a totes les associacions del poble. Per exemple, en novembre va ser el Consell de Joventut qui va participar en la fira. En desembre va vindre el Consell Social, en gener el d'Esports, en febrer va ser Cultura, en març el van dedicar al mes de la dona, en abril, malauradament, no van poder fer l'edició de la fira perquè plovia a cànters. Era dedicada al llibre i este mes, les activitats del mes passat les han passat a este. Bueno, recordemos que siempre es el último domingo de mes, o sea que estamos a jueves, este fin de semana pues nos toca. Encar, sí que me gustaría que nos hablara ya de esos talleres que encontramos, las actividades que se realizan. Molt bé, doncs en Fira Vila tenim diversos tallers, i un d'ells és el que treballa Lucía, que ella és d'Aielo, però també està així amb nosaltres, col·labora i tenen els seus tallers. El seu taller té una bellesa tremenda perquè té color, té molt d'ànim, els xiquets, bueno, doncs ella posa una pancarta gran i allí tots els crios de tota edat, doncs allí van, pinten, donen color, escriuen el que volen en aquesta pancarta grandíssima i són les arts plàstiques que ella imparteix. També tenim el taller de Salva Bau, que ell és un guitarrista magnífic i a part de cantar, ell el seu taller de guitarra ens anima moltíssim perquè a vegades es donen compte que en la nostra joventut qui no ha volgut tocar una guitarra o cantar una cançó, i entonces Salva ens fa participar d'aquest ànimo de que sempre, a qualsevol edat, podem tocar aquesta guitarra i demostrar el que valem, la il·lusió i l'alegria que tenim. També tenim els contacontes d'Almudena i Ino, que són grandioses i ho fan fantàstic. També volia comentar-vos que Jonàs, ell col·lecciona i en el mes de febrer ens va portar una col·lecció dedicada exclusivament a la dona. Va ser magnífica. La gent que va vindre a veure-la ens va donar l'enhorabona perquè Jonàs ho va fer en una il·lusió tremenda i defensant tots els dies i a tota hora el que som les dones en el Dia Internacional de la Dona. Bé, també tenim el taller de la guerrilla del ganxet. Tota aquella persona xica que fan ganxet, que això és de tota la vida, i entonces elles mateixes ja se ho diuen que són mestres del ganxet. També tenim a Lola i a Rosa, que tenen una parà molt bonica, i a més, aquesta parà que tenen, fan pulseres de tota classe, però ante tot tenen una pelleta que és d'ací, la pell que posen a les pulseres és d'ací, els articles que posen ells és tot d'ací del poble, i entonces el que volem és això, que aquests tallers siguin del poble, que tinguin aquesta alegria i no tindre que anar a buscar-ho fora, sinó que puguem vindre a la vila, trobar-nos allí i trobar de tot. Bé, també volia comentar-vos que al meu costat, el meu company, li diuen Vicent, i té unes caixetes de madera que estan divines, a més les posa a molt bon preu, i és serigrafia, però ell ha estudiat arts i entonces en aquestes caixetes de madera fa uns dibuixos que m'agradaria que vinguéreu a veure-les perquè són magnífiques. María José i Pedro, Pedro i María José són una parella, són matrimoni i es dediquen a moltíssimes coses, però una de les que per mi més bones és la medicina xinesa. Parla de salut, de vida, de benestar, i ens van fer una xarra en febrer dedicada exclusivament també a la dona, però en medicina xinesa. La gent que va vindre de la vila i part del poble se'n va eixir d'allí encantades, perquè tot el que ens va dir en aquesta xarra és que totes es vam sentir identificades.
se'n vam així donant-li l'enhorabona perquè li diem, mira, doncs això que has dit és de veres, és així, jo ho tinc i això. Bueno, i la gent es va quedar encantada de la vida de veure que Maria José i Pedro mos van fer ahir un vídeo, perquè a més era vídeo, a part de la seva xarra, era el vídeo, les imatges, tot, va ser molt gratificant, molt bona i ens va aconsellar molt bé en tots els problemetes que tenim la dona. Bé, també volia comentar-vos que el dia 24 ells també faran un taller de password. I ara parle de mi, de mi. Jo tinc molta il·lusió en que la gent pugui vindre a Fira Vila perquè doni a tots els xiquets la meva alegria. Jo he sigut sempre molt alegre i fins inclús en moments difícils jo he eixit endavant i això és el que vull demostrar a tota la gent de la vila i del poble, que vinguin a Fira Vila perquè estic donant el taller de la trompa, perquè qui no ha jugat a trompa? Jo, per part del meu germà xocotet i per el meu germà major, no sé, jo m'he identificat molt en ells i hem jugat sempre a jocs de xics i la trompa per mi era un tema de dir, jo això tinc que saber ballar-ho i ja fer d'això. I entonces es dona a que vinguin, a que coneguen el joc de la trompa. Jonàs, també vull dir-te que també tocarem el taller de l'escampilla, que sabeu que així no en tenien l'escampilla ante tot mon pare, era un número 1 de l'escampilla ahí en Sant Rafael i convida a tot el món a que vingui a aquests tallers. També vaig fer el taller de Tereseta en ratlla com una palla. Entonces vaig agafar uns cartons que vaig anar a diverses tendes i els cartons tenien que ser per la part de davant blancs, panes, uns rotuladors que jo tenia grans, traçar-los, fer el 3 en ratlla en colors, els xiquets en cada espai del 3 en ratlla posaven allí els noms de les persones més volgudes i la gent, els pares m'ho diuen, que es va encantar perquè els xiquets venen a veure els pares també i al mateix temps estan entretinguts i veuen els jocs que antes i ara podem dir-los que no es cansen mai de fer tallers de jocs per xiquets i per majors.